La Sara dormia ben bé al mig i vaig tenir la sensació que ho feia expressament. «Tira't cap allà, sisplau», li vaig dir. Ni cas. Li vaig dir 2 o 3 vegades més, i tot i que per uns moments vaig estar molt a punt de tornar al terra, al final li vaig dir més fort: «Sara, tira't cap allà, sisplau». Es va tirar cap allà, d'una revolada, i es va quedar arraonida de cara a l'altra banda. Potser no dissimulava, sinó que ja dormia. Primer vaig seure a la vora del llit, i llavors, amb una precaució infinita, em vaig anar estirant ben bé a la punta, i allà em vaig quedar totalment encarcarat. No sé quanta estona vaig estar mirant el sostre, sense moure'm gens ni mica, quasi a punt de caure a terra, fins que a poc vaig anar amb un quell en terreny al matalàs. Llavors, amb una lentitud extrema, em vaig anar tombant cap a ella. Em vaig esperar 1 minut abans de dir-li: «Sara». No em va contestar. Vaig aixecar una mica el cap i li vaig veure un segon el perfil, les parpelles closes. «Dorms?» Li veia els cabells i l'esquena, el vestit groc. No puc explicar què sentia en aquells moments. Què hi feia la Sara al meu quarto, dormint al meu llit? Ho sabia que estava colat per ella? Esclar que ho sabia. El que segur que no es podia imaginar era fins a quin punt ho estava, les coses que sentia per ella. I que cada nit m'abraçava al coixí imaginant que ens dèiem secrets. Però ara era molt diferent. Per molta imaginació que hi posés, el coixí no trigava a revelar-me la seva trista condició de coixí. La Sara de debò respirava, feia olor, el seu cos ocupava un espai concret. Vaig tancar els ulls i els vaig tornar a obrir diverses vegades. «Dorms?» Vaig lleugejar altre cop, i un moment després li vaig tornar a preguntar fluixet: «Dorms?» La tenia allà mateix. Per més ample que fos el llit i per molt apartat que jo estigués, només que estirés una mica el braç ja la podia tocar. Lentíssimament, amb la mateixa lentitud que de vegades m'acostava una mosca per atrapar-la, i vaig acostar una mà i vaig jugar a fer veure que li acariciava els cabells, els contorns de l'esquena. No era ben bé una carícia, però s'hi acostava. Vaig apropar-m'hi una mica més, i al final, amb una sensació d'atreviment bestial, amb les puntes dels dits, li vaig començar a fregar la cabellera, i amb aquesta carícia imperceptible sobre els seus cabells se'm van tancar els ulls.